13 minuts camí de les 11 del matí. Aquest cap de setmana a Pineda de Mar es farà la Fira per la Inclusió a la plaça de la Pubilla, un esdeveniment social liderat per l'AMPA de l'escola FEDAC del municipi veí que necessita recollir diners per poder pagar la vetlladora d'un nen i una nena amb grau de dependència 3 que van en aquesta escola. Saludem aquesta hora del matí a la mare d'una d'aquestes dues criatures, ja la veig somrient, a la Sara González. Hola, Sara, bon dia. Hola, bon dia. Que m'han dit que estaves una mica nerviosa, Sara. No ho estiguis, no ho estiguis, de cap de les maneres. No. Respira i tranquil·litza'm, com si ens trobéssim jo a la cafeteria d'aquí del poble, per fer un cafè plegades. No ho estiguis. Sou dues famílies, Sara, que teniu una criatura cadascuna. Entenc, perdona, Sara, he dit nen i nena, no sé si ho he dit bé. Nen i nena? Sí. Amb un grau de dependència número 3, no? Explica'ns quina és la vostra situació, la teva i la de l'altra família, Sara. Doncs mira, ens trobem a la situació de que els nostres fills tenen necessitats especials i requereixen molta ajuda i persones que estiguin per ells. Pensa que el meu fill tingui 5 anys és com si tingués 2. Llavors, tu no pots deixar un nen de 2 anys sense vigilància. Llavors, ensenyament només dona una hora per nen al dia. Clar, amb una hora no fem res. Clar, és impossible. Per exemple, el cas de l'Aina és diferent. Té més necessitats encara que el meu fill. I estem en la mateixa situació. Ja que ensenyament no fa res, doncs ho fem els pares. I clar, ja és... el teu nen té 5 anys i la nena quants anys té? Aina, 6. 6 anys. I entenc que tant la teva criatura com l'Aina pateixen, podem dir-ho, no? És un trastorn d'autisme. El meu fill sí, és autista, en grau moderat. Uh-huh. El cas de l'Aina és diferent, és genètic, vale? Té una miquetona de retard cognitiu i per la mobilitat també. I les vostres criatures van a l'escola FEDAC de Pineda, que és una escola concertada, una escola convencional, no? Que això és fantàstic, que criatures que tenen un grau de dependència doncs fagin vida amb nens i nenes que tenen un bon estat, no? Que en aquest cas doncs són nens que estan bé, no? Que puguin conviure, perquè això els és molt beneficiós a les criatures que tenen un grau de dependència. Per la inclusió, exacte. Però clar, vosaltres el que demaneu i el que exigiu és que les vostres criatures han d'estar vetllades durant totes les hores lectives, no? El màxim de temps possible. Necessiten algú que estigui per ells. No poden estar sols. Clar, en una hora no fem res de res. I el bo dintre del que cap, que és una escola concertada, i podem, nosaltres les famílies, contribuir perquè la vetlladora estigui més temps. Però si fos una pública, el meu fill estaria 5 hores del dia donant voltes per la classe perquè ningú podria estar per ell. Ni li podrien canviar el bolquer, ni li dirien, li preguntarien si té set, perquè ell no t'ho demana. Clar, ho entenc, És molt impotent saber que el teu fill està al col·le i no saps si estarà bé, perquè sempre el meu fill no té noció del perill. S'escapa, puja a tot arreu... Clar, és que si tu no el vigiles es pot fer mal ell. M'explico? Clar, i entenc que la mestra de la classe on va la teva criatura, el teu nen, clar, ha d'atendre moltes més criatures, no? Clar, no 25. Pot estar focalitzada només amb el teu Exacte. Nen, no? Clar, aquesta és la situació. Sí. I quants diners necessiteu, Sara, per poder cobrir el màxim d'hores possible? Doncs per això, perquè tant la teva criatura com l'Aina doncs estiguin vetllats per una persona, per un professional que pugui estar per ells. Home, un professional directament no ens podem permetre. Algú realment preparat per nens amb necessitats especials. Nosaltres amb una vetlladora, una persona que els cuidi amb amor i carinyo, ja en tenim prou. Després ja està la professora i que la vetlladora estigui per ells i que intenti adaptar el que fan la resta de nens als nostres fills. Perquè el paper de la vetlladora, quin és? És una persona que està a dins de la classe acompanyant, en aquest cas, en el teu fill? És aquest el paper de la vetlladora que està físicament realment, a dins? Realment, una vetlladora no tindria que fer res, només vigilar que el meu fill no es faci mal. Yeah. És l'únic, vetllar, res més. Sí que és veritat que la noia que tenim, la Mati, fa molt més. Els cuida, els hi canvia bolquers, els hi dona el dinar, quan està col·lapsat se'l dona a fer una volteta pel pati. Realment fa molt més del que li toca. És com una segona mare pels nostres fills. I clar, una vetlladora no tindria que fer-ho, la veritat.
Però clar, és que no ho entenc, inclusió. Un nen amb necessitats especials en una aula, amb més nens, i una persona que no pot estar amb ell. Només el té que vigilar, però de lluny. És que no s'entén el concepte de vetlladora. No està ben fet el tema de la inclusió. I nosaltres volem una escola inclusiva. Però és que ensenyament, el 2017 va dir fora escoles especials, inclusió. I clar, no posen els medis necessaris per a aquest tipus de criatures com la meva. Clar, vosaltres, bueno, jo crec que ho has explicat molt bé, no? Quan vosaltres aneu al Departament d'Educació i d'escolta'm, jo em trobo en aquesta situació, tinc una criatura que necessita estar atesa perquè es pot fer mal, perquè, bueno, perquè té una discapacitat que el fa ser diferent a la resta de criatures, no? Clar, el Departament d'Educació no et dona cap solució, no et diu res. No, hem demanat més hores i ens han dit que no. No n'hi ha diners o el que sigui. L'any passat és exactament igual, No, és que no ho entenc com no n'hi ha partides per això. I la direcció de l'escola, que és una escola concertada, entenc? Què diu la direcció de l'escola? Entenc que l'escola fa el que pot, no? Però... Tot el que pot. Clar. Tot el que pot. En aquest sentit no podem tenir queixa, de debò, Perquè parlo amb altres pares que els seus fills van a altres col·legis i fan molt l'escola, fan molt per als nostres fills, però dintre del que cap, i clar, ells també tenen un pressupost, no poden fer més. És ensenyament que tenen que ajudar. Ells ja posen la professora d'educació especial, però només hi ha una per tot el col·le. Molts nens la necessiten. També han buscat un noi que vingui a fer doncs, una estoneta de... Ara no m'ha surt la paraula... No et puc ajudar perquè no sé el que vols dir, Sara. No, el col·le ha buscat un noi que acaba per fer pràctiques. Uh-huh. ¿Vale? Llavors el noi ve una hora a la setmana, que tampoc és... Ells dintre del que cap busquen i fan el que poden. Ja, però ja, clar, ja. És que no poden fer més. Ja, ja. I ho sabem, La teva criatura avança en l'ensenyament, és una criatura que va aprenent com la resta dels nens, al seu ritme, òbviament, o necessitaria algú que estigués més per ell, més enllà de vigilar-lo, Algú que estigués més per ell, que reforcés, no?, els continguts, no?, en aquest cas de la criatura. Aquest paper hi és? Hi ha alguna persona que reforça els continguts, que l'ajuda, que està més per ell? A veure, està la professora d'educació especial que dintre del CACAP intenta adaptar la feina dels altres nens als nostres. Vale? I després tinc a la Maria, la terapeuta de l'Àrids, que ell va a teràpia a Junts Autisme, i Maria també. Se reuneix amb la professora i llavors adapten el material per al seu curs. Ja. Però clar, l'ideal sí que seria que algú estigués amb ell i li expliqués o utilitzés el mètode necessari per a una persona amb autista, perquè ells no aprenen igual. No, que parlés el seu llenguatge, no? Sobretot que parlés el seu llenguatge, no? I tant que sí. Entendre un autista no és fàcil. Sí. És tot un món. Uh-huh. Sara, vosaltres, les dues famílies, ja ho vau fer l'any passat. No sé si més edicions enrere, aquí em perdo, perquè la Sara es va tocar un dia aquí a la ràdio fa unes setmanes, no?, per dir-nos, ens podeu ajudar, no?, a fer una miqueta de difusió i vam entendre que de seguida havíem de contribuir, no?, només faltaria, no? Aquest cap de setmana fareu una fira a Pineda, la feu a la plaça de la Pubilla, que és la placeta aquí a davant de l'estació del tren, no?, perquè ens situem, sí. I feu una fira per la inclusió. Exactament en què consisteix aquesta fira? Doncs Sara. Mira, és una fira amb atraccions, no sé si veus el cartell per aquí. Sí, el veig aquí darrere, sí. El que passa que com que el veig... Sí, el que passa que el llegim al revés nosaltres, clar, Sí. Clar. Digues, Sara. Llavors, serà molt, molt divertit. L'any passat ho vam fer, va venir moltíssima gent, va veure un ambient supermaco, molt bon rotllo, i s'ho va passar tothom molt bé. Llavors, és una fira. Uns pares de la classe... són firaires, vale? Llavors ens han cedit les seves atraccions, vale? Ferilàndia són ells. I llavors tindrem un jumping, un Bob Esponja, l'escombradora, cotó de flux, de sucre, perdona. Sí, sí. Cotó de sucre. Estic nerviosa. No passa res, ho estàs fent molt bé, Sara. Passa el que puc. Sí. Llavors, i Sara, una fira? Una fira, com quan són les festes del poble, doncs és una fira per la inclusió, perquè volem que sigui alegre. Clar. I llavors entenc que els diners que feu amb aquesta, amb les atraccions, quan la canalla pugi a les atraccions, són els diners que vosaltres utilitzareu per intentar reforçar aquest suport de vetlladores, no? Exacte, sí, això mateix.
Aquest any farem 2 dies, perquè l'any passat només vam fer un i no vam arribar amb el que vam agafar per cobrir tot l'any. Vam terminar el curs pagant els pares. Quants cèntims vau recollir l'any passat? Ho recordes, Sara, més o menys? Uns 800, sí, algo, més o menys. Clar. I quants diners hauríeu de recollir per anar bé? Perquè la cosa funcionés. Per anar bé? Sí. Un 1.800, aproximadament, en allà podríem cobrir. 1.800, 1.800, 2.000 euros, no? Posem-ho rodó, 2.000 euros. Bueno, doncs mira, Sara, jo només et puc oferir al nostre mitjà de comunicació, i ara que hi ha molta gent que et veu i que t'escolta a través de la ràdio, perquè els convencis perquè passin en algun moment per la plaça de la Pubilla de Pineda i pugin en alguna atracció. Et deixo que siguis tu aquí i convidis a la gent, Sara. Hola, doncs mira, ostres, que m'estic emocionant. Doncs mira, us demano, sisplau, que vingueu a la fira, que s'ho passareu superbé, i hi haurà molt bon ambient, que no estaré jo plorant, ho prometo, vale? Que jo no podré venir, perquè estic de baixa laboral, però sí que hi serà el meu home i moltíssims voluntaris. Hi haurà pallassos, pintar cares, ja, els nens s'ho passaran superbé, de debò. Així que us convido a tots, sisplau, que vingueu, tant el dissabte com el diumenge. A partir de quina hora dissabte, Sara? Mira, comencem a les 11. D'acord. I pararem a les 2 per dinar i després comencem a les 4 fins a les 7. I el diumenge exactament igual. Bueno, el repte són aconseguir 2.000 euros. Si són 1.800... també ens donem per satisfets. Sí, i tant. Molt bé. I tant. Molt bé, Sara, doncs us desitjo que aconseguiu el vostre objectiu i ja sabeu que teniu el nostre mitjà sempre que ho necessiteu per difondre les vostres activitats. Moltíssimes gràcies, de debò. Que vagi molt bé, molta sort. Gràcies, Sara, una abraçada. Gràcies. Adéu, guapa. Adéu.